Els semàfors per limitar la velocitat a Vandellòs ja funcionen. Aquests semàfors són per regular la velocitat al pas de la carretera comarcal C44 pel nucli urbà de Vandellòs. En concret, són quatre semàfors, un situat a l'entrada del poble venint des de l'Hospitalet de l'Infant i des de Tivissa i són d'advertència, i els altres dos es troben una mica més endavant i són els que limiten la velocitat. Cal recordar que la instal·lació d'aquests semàfors reguladors és una de les mesures que de forma reiterada ha reclamat l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant a la Direcció General de Carreteres per tal que es millorin les característiques i la seguretat viària de la carretera comarcal C44 al llarg del seu recorregut pel terme municipal.